Hola, benvinguts al Minut Pacma de la setmana. Avui us explicarem que hem estat de reunió fa un momentet, acabem de sortir, per valorar les eleccions generals del 20 de desembre, on els resultats van ser molt bons. Hem fet una mica d'autocrítica, valoració de les coses que podem fer, podem millorar, per tal de veure si a les properes eleccions fem ja el salt al Parlament. També us diem que el dia 14 anirem a Mataró, a la plaça de l'Ajuntament, a fer suport a una concentració que n'hi ha per evitar el tancament de la gossera de Mataró, que porta l'ESPAM, que gestiona l'ESPAM de Mataró, amb la Sílvia Serra i companyia. I també demà, que no ens oblidem, anirem a ADE a fer una visita a la protectora de cabals que n'hi ha allà prop de Manresa i ajudar una miqueta. Doncs bé, això és tot. Ens veiem la setmana que ve, si em toca a mi o si no, un altre. Y buen año nou a tothom, Feliz 2016, feliz 2017 a todos. A ver si es un buen año para los animalitos también. Feliz año.